Els fogons de les cases i restaurants d'aigua freda ja cremen per tenir-ho tot a punt aquest dissabte. La Fira del Tastet arriba a la seva tretzena edició consolidada plenament i amb una previsió de participants de 800 persones. Per tant, normal, normalment en la Fira doncs, hi ha una gran varietat, eh? hi ha des de carn, peix, a vegades productes inclús eh, de fora d'Espanya, de, de, del, del nord d'Àfrica, etc. No? I les persones que en visiten compren un tíquet, eh, un tíquet que és molt econòmic, eh, i tenen dret a quatre tastets i a una beguda. La Fira del Tastet va començar sense grans pretensions, però el seu èxit l'ha convertit en un dels dies marcats del calendari. L'Ajuntament d'Aigua Freda paga la matèria prima dels plats i els participants decideixen què fan i ho cuinen cadascú als seus fogons. Durant la fira, els assistents compren un tiquet molt econòmic i tenen dret a quatre tastets i una beguda. A més, tothom pot donar la seva opinió sobre els diferents plats i durant l'acte es reconeix el millor tastet de la diada per votació popular. La fira té tant d'èxit que molts dels participants repeteixen cada any. Aquest any ens presentarem amb uns mini raviolis farcits de formatge i amb tres salses diferents. La del pesto, rocafort i bolognesa. Hem triat perquè volem canviar una mica, sempre hem fet plats d'aquest bar de tota la vida i aquest any volem fer alguna cosa nou. La Fira del Tastet d'aquest dissabte s'ha consolidat com una de les grans cites de l'any d'aigua freda, juntament amb altres esdeveniments importants, com el punt d'avituallament de la marxa Matagalls-Montserrat o la cursa del Congost. Grans cites per un poble petit, però amb un gran poder d'atracció.